La Fira d'Artesans de Vall d'Oreig ha servit un any més per reunir a tots els artesans i artesanes de la vila. La trobada, que ha tingut lloc el 20 i 21 de desembre a la plaça del Casal de Cultura, ha servit a més per recaudar fons per la campanya solidària Camp Nens Sense Joguina. A part de les paradetes, ha tingut lloc una xocolatada, acrobàcies en bicicleta i tallers infantils. Thank you.